El proper 3 de març, Dia Internacional de la Dona, l'Ajuntament d'Alzira imposarà la insígnia d'argent de la ciutat a Consuelo Berenguer, directora del Col·legi Escolapios d'Algemesí i llicenciada en Filologia Anglesa. Fou a més regidora de Cultura de l'Ajuntament d'Alzira entre el 2003 i setembre del 2008, quan va decidir deixar el seu càrrec per motius personals. Berenguer fou a més impulsora de la regidoria de Polítiques d'Igualtat, cartera que ocupa junt a la de Cultura. A més, ha participat activament en molts actes de la vida social alzirenya. Ha sigut pregonera de les festes de la Mare de Déu del Lluc i presentadora del pregó de la Setmana Santa d'Alzira. La proposta d'atorgar la insígnia Consuelo Berenguer és que aprovada per unanimitat en la Comissió Interdepartamental per la Igualtat de Gènere, celebrada el passat dilluns a proposta del Grup de Debat per la Igualtat. Una notícia que fou comunicada personalment a la interessada per l'alcaldessa d'Alzira, Elena Bastidas. Pel que fa a esta insígnia d'argent, es tracta d'un guardó que fou creat per l'Ajuntament ara fa 5 anys i amb el que es pretén destacar la figura i el treball de dones, entitats o associacions que han realitzat una llavor important o destacable al voltant de la igualtat. L'acte de lliurament de la insígnia d'argent a Consuelo Berenguer tindrà lloc el proper 3 de març a les 7 de la vesprada a la Casa de la Cultura d'Alzira, dins dels actes commemoratius del Dia Internacional de la Dona.